Un día en el acuari. Bon dia, classe. Abans de començar, vaig anunciar que la pròxima setmana anirem d'excursió. A on? Abans de dir-vos on anem, vaig a parlar-vos sobre el problema mediambiental marítim. Que divertit, que ganes! Hi ha greus problemes com el petroli, el plàstic i la sobrepesca, i és una amenaça per a l'oceà. Per això anirem a l'oceanogràfic el pròxim dia. Vinga al pati. Un dia després... Quines ganes d'arribar a l'oceanogràfic. Bon dia. Bon dia. Vinga, xiquets, dieu bon dia. Bon dia. Va, xiquets, que ja ens queda poc per arribar. Voleu que juguem a un joc? Sí. Vinga, veig. Què veus? Una coseta. I què coseta és? Comença per la lletra O. Oceanogràfic? Molt bé, xiquets, aneu recollint i agafant les vostres coses que baixarem en res. Bon dia, xiquets, el meu nom és Sara. Avui vos mostraré el món marítim i la importància de cuidar el planeta. 100 milions de tonelades de residus plàstics que tirem a l'any acaben la naturalesa? Sí, a nosaltres en l'escola ens ensenyen a reciclar i ens mostren la importància de la natura, la qual es recolza sobre nosaltres. Perfecte, molt bé, xiquets. Doncs anem a començar amb el recorregut de l'aquari. Així podem veure les tortugues. Aquestes poden viure fins a 50 anys i algunes espècies, com la tortuga verda, poden viure fins a 80 anys. A més, no sé si sabíeu que aquestes tortugues han d'eixir també a la superfície. Que divertit! Ara mateix les tortugues poden arribar a estar en perill d'extinció, degut a certes amenaces com la contaminació, la destrucció de l'hàbitat i la caça furtiva. Ale, xiquets, anem a continuar. I què sabeu dels taurons? Tenen un esquelet cartilaginós. Molt bé, bona dada. A més d'això, sabíeu que respiren a través de 5 a 7 parells de branques situades al costat del cap? De veres? Algunes espècies són depredadores, capaços de perseguir i matar a les seves preses a gran velocitat com el tauró blanc. I perquè al llarg del temps hi ha hagut taurons que han atacat a surfistes? Els taurons a vegades ataquen els surfistes, però ho fan perquè els confonen amb tortugues. He de comentar-vos que d'ací uns minuts comença l'espectacle. Vos esperem. Bon dia, xiquets i xiquetes. Aneu a presenciar una actuació de les foques de l'oceanogràfic. Sí, que divertits! Ara la foca passarà per aquest cèrcol. Necessito un voluntari o voluntària. Algú ve? Jo! Ací tens el peix. Llança'l. Gràcies per la teua participació. Adeu. Adeu. Fins ací l'espectacle de foques. Moltes gràcies. Ja en la tornada a casa. M'agrada molt l'espectacle, sobretot les tortugues. M'alegre molt. Espero veure-vos pronte. Vinga, xiquets, acomiadeu-se. Adeu. Adeu. Moltíssimes gràcies per tot. Gràcies a tu. Fins l'altra. Vinga, xiquets, recolliu les vostres coses que ja estan ací els vostres pares. Hola, què tal l'excursió? Superbé. Adeu. Adeu.